Són molt els interessos que estan en joc, són molt els partits polítics que faran campanya aquests dies, alguns d'ells amb molts més diners que nosaltres al darrere. I jo el que vull recordar és que Barcelona és una ciutat progressista i per això jo vull liderar el proper govern progressista d'aquesta ciutat i continuar sent l'alcaldessa per la voluntat dels veïns i les veïnes d'aquesta ciutat. I per aconseguir això, que jo continuï sent l'alcaldessa d'aquesta ciutat popular i progressista, necessitem concentrar el vot progressista per poder mantenir l'alcaldia.